Soc una persona molt introspectiva a nivell d'anar raspant els meus fantasmes, les meves històries, una mica com aquell corcó que va traient el suquet dels seus propis mons interiors, no? No he treballat cap a fora, he treballat cap a dins. I de fet aquesta exposició que faré a l'Espai Volar és ja el màxim d'aquesta introspecció, no? Per això es diu Dements, no? Moltes vegades anem amb la nostra pròpia càrrega, anem, venim com turistes i no ens relacionem amb el que tenim al voltant, no? I una mica és aquest treball que estic fent ara. Aquest procés de que la ment desfocalitza la idea i la transforma en una obra o en un teixit o en un escrit, d'alguna manera allibera la ment de tot aquest batibull de conceptes i d'idees per transformar-les en una peça, en una cosa física que t'allibera.